saps que ahir vaig fer en una de les cançons de Palmer Aixarquia vaig fer adlibs d'estos de Llauro? De fondo, arreaca, vaig dir arreaca i la gent va aplaudir. O sigui, que vaig dir com els d'això de mig i vora, tal, i dic arreaca, perquè al final és una interjecció de llaurar, no? Clar, de fet, també ho traguerem un poquet d'ahir, de cantar, no? Els jaleos, com fan els andalusos que fan arsa, ole, pues nosaltres fem arreaca. O com fan els traperos, no? De ey, yo, i coses d'estes, és el mateix, no? Real hasta la muerte. Clar, al final és reomplir acompanyar, no? A qui canta o qui fa coses. Bobaetes Interessants. Per als que esteu en casa, sí, això ha començat. Xusma de Luz 42 amb Arreaca! Tutanka causa pijos d'urbanització, va comprar en la cooperativa. Arreaca, què passa? Bon dia. Què passa? Bona tarda. D'on sou? Pues, d'on som? Claro, digamos, Mira, vosaltres tres. tenim a Miguel Conejero. La on? Don Tinyent. Molt Baida, bé. baida. Ahí està. Després tenim a Marc. Pujol! De Pujol. I la comarca? L'Horta. L'Horta Nord. Pujol és John Cobra? O és Sí, senyor. Sí, senyor. Mario Vaquero. Estan ell i Marc. Claro. Temen guerra. Ja També m'agrada Està ja molt guai. I Agustí? Jo de la Nucia Marina Baixa. Molt bé! Un aplaudiment! I així nos falta el baterista Que està en el seu país, ara. de Tenerife, de De Lanzarote, home. Hòstia. De la Tiñosa, De Lanzarote. El canari. Que bonico, Vale. Lanzarote. Jo tenia un besavi de la Nucia. Ah, sí? Pere Company, crec. No, mamà? No és Pere Company? Pere Company, si no era un... Sí, no? Pilotari. Un algo. I per què vos hem dut a Sí, Castelló? Pues mira què coses. De la A Nucia. Galló. Per què vos hem dut a Castelló, Aina? Perquè, No ho mireu, sabem. Què tenen que veure en Castelló? Aquestes persones són, a banda de molt bones persones, són un grup revelació No mos coneixeu massa. valencià. Sí. A veure, jo vos conec només d'oïdes i del poquet que puc parlar amb vosaltres, que crec que estic interactuant amb Marc, si no m'equivoque. És el Segur. centre Jo duc... d'atenció. No, perquè duc jo l'Instagram. Perquè no Però- salta la moto. Tot el món parla meravelles de vosaltres, tot el món que coincidís amb Algun vosaltres. d'ells té cara d'eixir en l'Instagram de Cristina Fallaràs, Vull dir, no vaig a dir quin és, Esperem que no i confiem que no. Però n'hi ha algun que... Per ara no, per ara tenen Qui dels tres no? un currículum impecable per ara. Sí, són molt bona gent i això, i a banda estan petant-ho moltíssim en el punk en valencià, fan uns lletrots que flipes. Violeta, no? Jo m'he repassat avui els dos discos i molt guai, després comentarem cançons concretes. Ara fem un programa de Ràdio 3. Teniu uns riffs de guitarra... Buah, sobretot la guitarra, Mai Déu. Sí. Es nota una evolució tècnica entre el primer disc i el Tu segon. també ho has notat, Totalment. Entre dos, ja? Dos ja. El primer mos costa 200 euros i el segon 400. Sí, per ahí està. És el típico, no Intimista, arriba. més personal. No? El segon té uns BPMs més accelerats, uns La tempos més turruta frenètics. sona millor. Se mos nota més Hasta pillats. roïdors d'estos que solo senten els gossos. Heu fet com fem en Palmer, que sempre posem easter eggs que són pets i roig, que estan en el disco? Què és això? Pets Pets i roig, sí, sí, sí. Però easter eggs que... Easter eggs, ous de... Sorpresetes. Sorpresetes, ous de Pasqua en els discos, que si ho escoltes bé sempre hi ha algun pet, algun Pa roig. gent que ho per ahí. trobe, perquè Bueno, mentre estiga estava allà. Jordi Palau sempre hi havia pets i roig, ara... Ole, Ara ja no. sentirem, però no la majoria gravem. eren involuntaris, vull dir, així... No els graveu i els samplegeu, es poseu reverb, eco, autotune... Nosaltres no samplegem. No, a veure... No res? De moment no. No. Bueno, mentira, sí que samplegeu perquè teniu samplers de gent parlant, o sempre parleu vosaltres No. en les Sempre cançons? parlem nosaltres. Ah, Si no, sí. no podem perquè no gastem Sí. claqueta. Sense claqueta això no es pot tirar. No gasteu claqueta en els vostres discos? Mai en la vida. Sabeu que els DJs no us podran punxar bé? Sí. Claro, mos ho han dit ja. no Intentaran. penseu que esteu perdent oportunitats per a la indústria musical? Hòstia, mos va passar, no? No sé qui mos va escriure, que mos havia fet una cançó en el Suno En la vida es pa moatros. Una aixina rotllo masia. A tope. Mai, no sí. m'hacía. Pues havia fet un remix, una remescla. Ja sé que no us agraden els anglicismes. Cada anglicisme que faça, feu una adaptació divertida, per favor. Perfecte. Remescla, va bé? De remix, Sí, remescla? remescla. O Perfecte. barrejat... Una pastera. Una pastera. Són boníssims adaptant paraules, són boníssims. Una cosa que jo sempre ficava que era com que posen
passen els grups guaions de quan fas una gira, no? Els llocs on no pots dir-ho encara posen TBA, to be announced, no? I vosaltres vau ficar una altra cosa superdivertida. Això us apaina, Grau, no? Això M'ho va de... fer Josep, m'ho va fer Josep. Però és Dissos. No, van posar com... Una Ja cosa- veurem a on. Callaets, Una encara no es cosa pot dir. molt xula, sí, com no se pot dir-ho, ja ho Bueno, va direm. posar Josep perquè mos fa les camisetes i tot això. Terriblement de la terreta. Ah, sí, que jo pensava que éreu de vosaltres, també. És que és quasi... Sí, sí. Estava al principi, però se'n tingué que anar perquè s'ha de fer molt bohemio. Es va comprar Una furgona i la rulot. i se'n va anar. La fitxat Lobov Lesbian? No, No ho sé. No ho sé. no, fa camisetes. Vosaltres sou els formals i ell el bohemio. Ell és el que va de mercat en mercat cada setmana i nosaltres per la nit fem el concert. A ell li agrada Ell viene parlar. les camisetes i després toquem. Poca broma, l'important que és en un grup tindre algú que venga al marxandatge, eh? Sí, I que el Sobretot si no fatja tens- i tot. Sí, Sí, sí. sí. n'hi ha voltes Els que dissenys l'abandonem fa. ahí. Se queda ahí... Però almenys ja teniu algú per a la taula de marxant, Sí. que és important. Sempre enganxem algú. Josep. Claro. Josep. Ah, Està aquí, eh? No, no, de la càmera. Ah, vale. Ah, Però aleshores, la vostra relació en Castelló quina és? Ninguna. Jo sí, ara en tinc. No n'havia tingut mai, però just este any estic donant ahí en el Rivalta classes. Ah, I jo estic vale. profe de FPS. ah, pues el Rivalta estan ahí secundant la vaga fort. Estan ahí secundant, de què sí, eres? sí. De què? Serveis a la comunitat, FP. Sí. Molt ahí. Sí. Sí, sí, este any en dependència i educació infantil. Va bé, el xiquet. I estem ahí a tope. Dona classes de serveis a la comunitat, que és el teu futur. Sí. Tu sempre estàs pensant que vas ahí. Jo aspire a algun moment. ¿Alumne o a profesor? Alumne. Sabeu que este tio és enginyer industrial i se dedica a fer monòlegs i a perdre diners per un tubo tots els I dies? violinista. No, però el fa en castellà, però almenys així no si trau diners, no? En valencià no té algun també. Si faig mitja vida en Granada, tu ves a Granada, tu ves a Granada. En Granada no se sap ni el que parle. Has de conèixer a la seva nòvia i futura successora meua en este No, la podcast. meua dona, la meua És la seva dona. dona, perdó, que li diuen Laura Murillo i que és una tia de Granada que te parla un valencià que te tomba de cul i Sí. l'ha après amb bola de drac, no? I jo he après molt el bé. castellà d'ella, clar. Així que Molt bé. Molt bé. mos hem creuat els idiomes. És un Erasmus. Sí. Però bo, Castelló també té ahí el seu regidor de Seguretat Ciutadana, no? El que té cara de cul. Li perdonen les... Ah, no, és que n'hi ha un altre que li perdonen les multes, que també és de Vox, però sí, Horto la cara cool, és amb un to mediàtic, és història ja de... És història de Castelló. Avui està fent història també el Castelló Club de Futbol. Com va, per Club de cert? futbol. Ai, ara ho mire. 1-1 van, 1-1. Jo és que vaig en l'Almeria. Si tinc la nòvia a Granada, què vols? Claro, se complica la cosa. 1-1. Bueno. Bueno, a veure... Sobre la vaga, una cosiua. Què és més fàcil? Que Conselleria assolisca els objectius que proposen els sindicats o que entre una dona en Arreaca? Que entre una dona en la reca. Més fàcil, més difícil. Molt més fàcil, molt més fàcil. Molt més fàcil. Sí. Claro. Home, i És duen que una Conselleria setmana està en molt Catalunya complicat, i han arribat a uns Conselleria està acords molt complicat. espectaculars. I mira que les exigències Són bàsiques. curtes han quedat. A veure, que parli un poquet de Connecta Natura. Vinga, Hòstia, I que explique què és Connecta Natura. Me caguen, Déu. a promo. ¿M'ho ponen serios? No. De broma, se pot parlar de llavors en perill d'extinció fent acudits. Vinga, endavant, és el teu moment. Jo ho intentaré i tu, Marc, si fas alguna brometa. No, perquè jo treballo en una associació que ens dediquem a la recuperació de varietats tradicionals de hortalisses i d'arbres. I anem per els pobles de Castelló fent prospeccions i per això, un poquet. És només de Castelló? Jo pensava És Castelló, és Castelló. Jo vinc per ací, per amunt, per avall. Vale. Jo pensava que era com estava Guillem... Claro, però Guillem està així, De Sí, de Vilanova d'Alcolea. De Vilanova d'Alcolea, Però correcte. pensava que ella anava cap a vosaltres, perquè com Castelló no pinta mai res Soc i jo tots anem cap allà. Soc jo el que puja. Per una vegada Ah, que bé. venen així? Jo vinc així, per amunt, per avall. I ara que esteu mantenint, quines llavors interessants? Pues ara el que han fet és plantar totes les hortalisses perquè A nosaltres veure, la multipliquem. cara que dus avui, la marihuana, saps? Perquè, vamos. És la de tots els dies, aquesta cara, eh? Jo marihuana no. Jo marihuana. Tu hachís, claro. Ja paneado. Senta millor. Per això, un poquet. L'últim que van fer va ser el registre de la tomaca morà d'Atzaneta. Ui, Que això bonico. sona bé. Registre Ara contaré participatiu. una cosa Molt bo.
castellonera. Castelló realment Jo era... estic ensenyant-me de Castelló interior. Pues És mira, bonico, Jo que som molt de pa cavall d'allà, dic, mira, pues Castelló... Històricament, ara gastem el plàstic, no?, per a tot, però històricament el que era per a fer recipients eren les coses fetes de vímet i coses així, no? Aleshores, el cànem, que al final és la planta de la marihuana, però no la femella que fa la flor, sinó l'altra, el mascle, així a Castelló es treballava moltíssim i era com un lloc industrial i agrícola de fer aquest tipus de recipients, que ara fem en plàstic, malauradament, no? I tenim tots els microplàstics instal·lats en els nostres ovaris. I I al cervell, I al cervell també, i als vostres espermatozous també. A tots. A totes bandes. I aleshores, per exemple, si tenen una plaça que la gent se pensa que se diu Huertos Hogueros de Hoguera, la gent pensa que s'escriu Huertos Hogueros, com en una foguera, i és Huertos Sogueros, de fer soga, de fer corda del cànem, i en valencià és Hort dels Corders. I si aneu a veure una magnífica escultura de Ripollès, un tio amb un to progre per així per... Grande Ripollès! Ripollès era la primera opció com a convidat així. I la segona ja era, bueno, la vuitena era Reaca. Tots els que no han volgut vindre pel mig, entre Ripollès i Reaca. Quiere dir que li vaig escriure a la dona de Ripollès. Perquè ell crec que no té telèfon. Perquè no sé, sou És de l'escultura, no? De les floretes. Sí, sí. Li vaig escriure i li vaig dir, ¿no? oye, para entrevistar a Ripollès, tal, li envié el podcast de Ximo Puig. Li parles en castellà perquè són els roïns, no? Entonces, Claro. Els roïns es parlen en castellà. Y me contesta, estamos en Abu Dhabi, pasadlo bien. No sé, estar fugint de algo. Heu reservat alguna llavor de cànem i, per tant, de la planta de la marihuana? No. Hortalisses. Tomàquets, pebreres, albergines, bachoques... Mos has dut? I arbres, pomeres. I arbres. Hem dut alguna coseta, sí. No, Bueno, claro, Hem dut alguna coseta. Vinga, va, freneu una I és que miqueta. vam fer el Vinga, va. podcast este dimecres, mentre Ah, ho jo també busqueu, vaig. vam fer el podcast amb Pilar Bernabé, que és esta delegada de Però no govern. aneu tots? Que... I mos va portar bombons, però això és millor. Carxofes. A veure, Hòstia, ara fem reparto, I no? nísperos. Nyespros. Nyespros que l'anuncia. Però això és el millor que mos han fet mai. Robats, tio. Espera, Això Aina, fa vosaltres... Però quanta cosa porteu? Que se veig en disposició. Aina, sí, cap. Sí, aquí si voleu entre els cables. Així damunt, Bueno. tocaré algo. Com en el programa este del castellà, de la primera. T'han iniciat, aquests carxofes? On heu furtat aquestes carxofes? Les hem portat Teniu cara de portar d'un hort carxofes. que n'hi ha en el Puig, No, que no en Puçol. està en el Puig. Però està al Perquè costat de la Marc Mare mor de de Puçol. Puçol, però té l'hort en el Puig. El del Puig. És més putxero El que... seu hort és del Puig. És putxero. Però és del tataratatarabuelo, i eren de Sí, sí. Puçol. I damunt està al costat la Mare Puigero. Déu, la Mare Déu, que n'hi ha una veïna de feta així, una fatxa, que sempre me diu, ai, que te'n vas a l'hort, pues allí te protegirà la Mare Déu al peu de la creu. I dic, sí. Segur. Allí està. i t'ha protegit. I jo, en el moment, John Cobra no planta en el Puig, eh? jo un cobra no se'l plantarà. No vull saber-ho. Ai, la Marchal, en algun camp perdut estarà. Bueno, i vosaltres he vist, m'he documentat poc, però Sí. que naixeu del CSO a l'Horta? CSO a l'Horta. Com és això? Efectivament. A veure. Por allí mos van Són conèixer. punkis. El centre social ocupat anarquista de l'Horta. Jo tenia un hortet per allí, Hòstia. i de repente vaig conèixer a este per allí. Que anava a vomitar allí. No, home, a militar. I a Miguel en un taller de guitarra. Ahí està. I de El repente únic estava en taller el de guitarra hippie. que havíem anat els dos. No havíem anat a ningú taller tu i jo, i Ah, ja havíem l'únic anat. al que anem va i se coneixem. Molt I el Josep, el de la Rulot. Sí, També. terriblement Ai, de la terreta. Clar, però de militar, vull dir, perquè allí també, com en tots els espais, n'hi ha molt de hippie que va allí a consumir els espais i s'han acabat. Molt de postureig. Car, i vull dir, al final també s'implicar-se, pues igual no estem tan actius perquè ja no vivim en Benimaclet, però que al final des del lloc de la militància... Bueno, el que no ve les I assemblees anar a és una ell. vull dir, assemblea de vez el en que no quan. va és ell. Que Vull dir, no no que dir, esteu ara en una tica A veure, Clintons, Sí, sí. Com debemos va? No, però... Quasi, quasi. I dins d'aquestes militàncies pues, també està l'espai musical alliberat. El discurset és que n'hi ha que soltar-lo. No, discursets així, Home, si a són, vegades és deberes, si són és deberes. antisistema, A endavant. favor. Clar, vull dir, Si n'hi ha volem que visitar a visitar Bernabé fer discursos del sistema, Pues sí. no els deixarem a Per a fer discursos compensar, antisistema. podem a la fer. governadora, Me caguen de Gobernadora civil. Podem dir una cosa? Dis-ho. Que igual que tu has contat lo de Ximo Puig ara, que valent, No, en vaig- ell no t'atrevires.
que Pilar Bernabé ens va oferir fer el podcast, Pilar, en delegació de govern. Saps? Ahí Que en és el el pati. puesto on Plaça del històricament hem anat a manifestar-nos. Claro. No sabia que es podia fer una altra cosa Que allí. el pati està guai, el plano era molt xulo, i dic, ai, la gent pot entrar gratis? I fa, sí, lo únic que, claro, hauran de donar-li el nom i DNI A la als de la policia. porta. Això ja no fa tanta I gràcia. jo crec que el meu públic no està per la No està per labor. donar DNIs, eh? Va, estem tots fitxats ja. Seria cosa curiosa, Claro. Nosaltres, en canvi, en el Ramon este desgraciat. Ostres. Ah, sí, l'ocult. policia. L'infiltrat. Claro. Policia Jo he fet una cançoneta, infiltrat. no? Hem fet una Sí, cançoneta. sí, claro. I també una Com es cançó... deia? La cançó? L'infiltrac. Ah, vale, clar. I tenen molt de suc, les vostres lletres. També Ole, feu... ole. Teniu una cançó tota dedicada... Tot és la IA. Sí, no? Home, però si la IA no entén el que diguem, això no va. Mira, la vostra lletra és d'ahir, és impossible que arribi a fer-ho. Li trenc. Sí, el dia que fas això serà quan serà la intel·ligència artificial general esta que ens matarà a tots i ja està. La controlem. Arreaca és un mur de contenció contra la IA, no? Crec que mai pot... Sabem que les lletres són vostres. Ah, sí, conforme escrivim, és I això. ara parlant amb vosaltres més, se vos nota. se vos Perdona, nota. i la música, saps? Ja, bueno. Però... Escolta, teniu pressió De què? de substituir a tota la gent que se n'ha anat? Ah, de tots aquests vuelos que han abandonat el barco i tornen per fer Bueno, peseta. que Tornen. Teniu La pega es tira. Ara no tenim- no que tenim Josep pressió. Nadal vos volia posar de teloneros per a vindre ahí a Castelló i A aquí tan Castelló? sola te llevaran. A la Per què plec? no, per què no mos posen? Que mos posen. Però a la I que mos plec? paguen, però que mos paguen, com ells. A la plec? No. Ah, això. M'ho ha dit un No, pardalet. Eh? M'ho ha dit un pardalet. Ui. Ui, Ai, ai, però a ai. Castelló... És broma, però mira com li ha canviat la cara. Ui, chico, però Josep Nadal ja està ben granat. Té que acceptar la crítica, tios, no? Heu vist que al concert de la Camp porten a un grupet super xicotet que se diu Mauela? Home, Sí, fenòmeno. van tornar Això ells està molt en bé. Alacant. Sí, en lo del bàsquet, que jo estava en Boston. No Ah, molt sabien bé, que era el llatí, no bàsquet, vam que anar perquè estava en Boston. Sí, sí. És del Abuela. bàsquet, estos tan guais. Jo ja està, això s'està convertint en un És que no meme, sabem de què parleu. Lo de La Boston. penya, La música, la penya de la bàsquet música. de l'equip de bàsquet d'Alacant. Cali. Sí. Nord. El Lucentum, que es Cali diu Nord. la Cali Nord. Ens va llogar per tocar allí, en Mauela, i veu que van llogar també a... I Reina Mora, no? No, Sí, dia Jazz altre dia. Woman. Mañacaes i Jazz Woman. Mañacaes. Mañacaes és un tio molt guai. Sí. I la Jazz Woman també és una No la una conec fenòmena. personalment, crac. però... Lo màxim. Respecte. Però sabeu col·locar ràpid, no? En la música. Ah. Agustí venia espaiat. A veure, a poquet, pues No, mira. jo estic ben Ha talla. anat arribant l'Àvia que Canet. existíeu el dia de Tesa. Bueno, va Igual venir me de podria públic. haver enterat abans. Clar, a veure, això Claro. que tu també estàs desactualitzat. A veure, Tu fes el que fiquen en la valenciana i... Però ells no ni això. A Canal 9 no mos quirren. ell música de tindre una xiqueta de 2 anys. Claro, cantajuegos no hi sigo. no es treballem, en ese no. canal. De moment infantils no tenim. Una cançó de Peppa Pig, algo. Bueno, fue la de Doraemon, ¿no? Això, Doraemon, Sí, sí, sí. Ah, mira. Baba Club. Clar, perquè... Tribut al Baba Club. Clar, ja que hi haurà la xiqueta i el xiquet interior que portem dins. Claro. Mira, te discurs, M'agrada molt aquesta frase. Ahí a És tope. que... Però, hòstia, contesteu-me, heu col·locat en el discurs, en el mundillo o no? Penseu que esteu ben col·locats, aspireu a Estem més? bé, estem bé. Sí, estem estem bé. bé. Anem a tocar este dissabte. Espera, anem a tocar este dissabte la en Sagunt. referència, sí, La Fúmiga i... A una Voleu a tancar el una Vinyant? que no m'he enterat. En Sagunt, el Fest Camp. Del camp de Morvedre. Fest Camp. I anem allí en abril, Fan la tots els Fúmiga, anys. Fades i moatros. Per i què diem, rius? Per què hòstia. rius en lo de la fúmiga? Ah, Que anem allí en tota la Si, contracultura. si va Claro. Fades també, pues serà que però 21 ha col·locat a 2 i els altres 2 s'han triat els del puesto, Sí, sí. no? Perquè Fades no és de A Pro nosaltres anem 21. per el del puesto. Per el d'Estivella. La gent d'Estivella... Sí. La gent d'Estivella és la Se millor que n'hi ha del nota, camp de se Morvedre. nota. Estivella, un aplaudiment per Estivella. La merda seca. I Fades tampoc són tan mainstream, tampoc. No ho sé. Són guais, no? Estos toquen Fades a Reus també, ara d'ací poquet. Són catalanes, no? A veure, què més? Quin és el vostre somni musical? Musical. Sí. Ai, po. Guanyar un muntó de diners. Tocar I comprar terra. La Plantar aguacate. La esfera esta de Las Vegas. un muntó de diners. ¿Se veu allí? No, en el La Viñarroc. esfera esta de Las Vegas, que és la bomba. Això no ho coneguem. No? Voleu arribar al Coachella, no? La Imagino. Vega Això què Baixa? és? En Las Vegas. El Coachella no sabeu què és? Tampoc. Això són un Danone, no?
Pegaríeu molt en el Coachella, jo crec, a Reaca. Això què és? Si tu dius, jo m'ho crec. Un festival de hippies pijos de Califòrnia, no? Califòrnia? Jo crec que ho fan ahí en un desert dels Estats Jo Units. crec que això és com lo del Vinyarrón. Tenim una cançó en dius, anglès, hòstia, també. però en realitat no vols anar. No vols anar. Tourist, go home. Claro. I té un trosset en anglès perquè els turistes ho capten. Claro, no. Igual que l'Urbanita, que si no... Vale, Quants vale. diners faria una cançó en castellà? Ja l'han fet. Ja l'han fet. Vale. Urbanita de València. Capten allò complejado. No, vull dir... I en venen més. Però la faríem en castellà per motius. Per quants diners faríeu un himne del PP? Güey, pues... A veure, és que... Si tenim llicència per fer-ho com vulguem, gratis. Oh, Aina, un aplaudiment per la guitarra! Veu tocar algun trosset La d'alguna guitarra. i cantar-la un poquet perquè esta gent no ho coneix. Ui, això. clar. Quina? A veure. La- Toca No, el jo guitarra o el dic- baixista. No sé. Claro. El que jo faria és, El guitarra o el professor. quan anem esmentant les cançons, El guitarra quan o el anem guitarrista. esmentant les cançons, toqueu un trosset. Vale. Jo vos aguantar el micro. Ja mos han fet treballar. Eh, Hem vist tots els Xusma, tots. No, Toni de Tots, l'Hostal, menys el que està en Menys el castellà. del Toni de castellà. l'Hostal això. va Heu vist cantar. tots els Xusma? Tots. Sou els primers Sí, sí, sí. convidats que s'han vist un Xusma. Menys el que està en castellà. El de Uno no, Rocío Saiz. tots. Ja, és que és de Múrcia. Que diguem música i vosaltres la fem. Que No, la dels insults. N'hi ha una d'insults Ah, això boníssima, t'agrada. boníssima. Vinga, va. Me caguen Déu. Jo faig el baix en la veu. Això és I una aquí li la dediquem avui. Esta cançó sempre va dedicar a Hortolà Caracul, per A suposat. Hortolà Caracul. A la nostra consellera d'Educació, per suposat, dedicat també com sempre, a Benjamín, a Donald, Vale, a guai. tots els sinvergüences que fan les guerres. Por això. Sinvergüenza, bandido, sangonera, desgraciados de merda, animalo de sequia, moñicot, trompellot i borinot, samarro, cap de suro, transbesuro, ninot, moniato, carabassa, batxoca, fava, meló, bleda, figa, molla, taperó, xafa, xarcos, pixavins, pelacanyes, esgarramantes, embrutats sopars, mitja hòstia, furta gallines, pelagats, botabancals. Mala peça, poca traça, tarambana, s'atrapa i poder, maleït com l'estat d'Israel. Que 1000 homes a un vas, te creus merda i no arribes ni a pes, que pixes alt i fas cloter. 10.000 homes a un vas, te creus merda i no arribes ni a pes, que pixes alt i fas cloter. Que atarantat, apardalat, samarro, sanguango, continuem? Güey, chico, pintamones, t'estic cantant a tu. Ja està. Ja, mola. Un aplaudiment! Anem a fer dos accions. No. Pareu perquè fareu un mostrari de moltes cançons. Me flipa, me flipa. I gol del Castelló. Forelluts. No ho sé, No sé que li agrada, no sé o no? si estem a favor o en contra, Sí, però mos sí, van dir sí. que contraprogramàvem el Castelló. Juga contra Almeria, no? No, o sigui, l'Almeria s'està jugant, l'ascens juga contra l'Eibar. Contra l'Eibar, Vascos. Vascos. A tope, Contra. Castelló. En contra. Bueno, i m'ha flipat, Mira, esta cançó, de moment he tingut com un déjà vu, com si fóreu... Déjà què? Déjà vu? Com si fóreu els delinqüentes en valencià. Ah, que era una cançó molt tipus de los delinqüentes, però en valencià? Ara en directe, en el disco no, però així sí. Pues yo no voy a ser el Miguel. Jo tampoc. A mi m'agrada molt. Era el cantant, el que se va morir, el cantant. Claro, sinó Jo de que... moment Tu estic t'has de sa. cuidar molt, Jo me Marc? cuida un montó. I què fas? Quina és la teva rutina diària per a cuidar-te? Vinga, Jo va. fem matís, meu... Pues meu dia este xip, perquè com estudio d'això, jo ara faig 2 sèries de... Mira, primer malse... Car, perquè si no... Primer malse, ja es comença a estirar de baix per a dalt. Primer es peu feixina. Primer es peu feixina. Després els genolls. Després la cintura. Però alça't, La que caella. s'enganxa. Primer fas aixina. Primer fas ahí el peu aixina. Aixina. Saps? Però això acaba d'alçar? Eh? Això acaba d'alçar. Acá sí, conforme Sí, sí, malse, ara això. un gote I d'aigua després i els abajo. genolls. Li ho va ensenyar l'altre. Després els genolls. I després la cintura amant, enrere, pa cas costat. Pa cas costat. En després tens que anar, que això és el més difícil, el plexo, que li diuen. Què fas? Per a no fer xepa, per a no treure xepa. Sí, sí. Que no, Tots els matins pel que no matí, són els muscles, és el plexo. Sí, sí. I ja després
ja van els muscles, avant, darrere, fas així un poquet en els braços... Així n'és com balla, Abans del cafè. Sí. Jo me faig popetes, cafè en llet en pa desfet, com els veig. Vale, I el cap... Ja està, I ara, ja... I el cap... No m'ho interessa rodat. el Marc. I després... Però espera, va. No, seguí. Simplifica, I que ja queda queda molt, que és l'últim, que i molt després llarg. ja faig 2 sessions... Però pel públic i les càmeres. No, burpees no, perquè l'habitació és menuda i si no me peguen. Jo faig les flexions, 2 de 20. I després faig abdominals, 2 de 20. I ja, si tinc temps, si Però no arribe tard... 2 repeticions? 2 repeticions. En total? O sea, 20, Ah. 20 i 20. Te guanye. I allà, Te al guanye. final, a l'últim, ja m'estira i sina, i això no ho veig en ningú puesto, però jo crec que fa. Que t'estires i sina. I fa... Lleva! Això... Això és per intuïció. Això és Vale. per intuïció, Ja. perquè dic, això va bé. I ara vull que feu aquesta cançó, crec que és la de La vida és pa matros, que acabes citant-te a dormir, altra vegada. Claro. La podeu fer un poquet? Estira de I veres. 2 En veres que gots d'aulla. salta i es Això cau sí que al ho faig jo piso. també. I una dent d'all. Sí, home, I un poquet... però tots els dies... Quan me ho note així, però un li poquet... lleves- got de vi. Li lleves el grill de dins. No, jo me menjo el cor i tot. Collons. És antibiòtic, no, l'all? Ai, això és molt bo. Diuen. Va. La vida és pa matros. La cançó. Vinga, va. Els de matí malsat ja has començat Som a Radio tirar. 3 ara mateix. Sí. Aguanta més de si vols, sí, Xina. Si vols. Mira-lo. Un poc per allà. Wait, chico. Marc, centra't. La qüestió és queixar-se. El modo rumbeta activat, Los delincuentes. Sí. Ja va? Este matí malsat, sense saber què fer, he mirat a la paret i he trobat un foraet per on entra un raig de sol que m'ajuda a respirar i em disposa a sobreviure un altre dia més. Ui, la vida és pa mi. La vida és pa mi. Ui, la vida és pa tu. És pa tu, és pa tu. Ui, la vida és pa moatro i no mos la podran furtar. Rega, Este matí malsat. i me torna a agitar, però hem començat a estirar dels peus pa cada dalt i la cintura i el plexo i els muscles i el cap i els abdominals i les flexions i allò que fa de gira i estires dels peus pa cada dalt i pa cap davant i el guardau d'endima com un molinero con molins. Molt bé, sí senyor. El carajillo, que això no ho has dit. Arranca ahora. Bravo! Tenen un directe espectacular, la veritat que tenen un directe espectacular. I ara mateix jo diria que eres el millor frontman valencià. Ara que Jordi Palau se mos ha jubilat, jo que te done la corona. Ai, coño, No li digues a cada Xina que s'ho banxera, creu. Aina. Que li digues que Anem s'ho així, creu. si més pagas que pagat. És veritat, tio, eres bo, eres És bo. que, a veure, que alce la mà qui pensa que són el futur de deberes de la música en valencià. Mira. Hi ha algú que no l'ha alçat? Hi ha gent que no... Raúl Diego pensa que no. Perquè llegó. No, està bé. Diso. Perquè són el present. És el futur. Va, que... Que van a ser el futur de la música en valencià, per favor. Bo, que tenim que Déu. començar a demanar Que així més. pensem que veníem a que mos tiraren pedres i no parem d'alabar-nos, Jo crec que teniu una virtut, perquè tot el món us agarre carinyo que algo amagueu, A veure, quin és... Diners no són, ja t'ho diem, diners no són. Quin Que és el duem vostre 11 pitjor concerts de- sense cobrar. Quin és el... Què? Cobrar? Això m'interessa. Què dius? Claro. Que així, com som pobres i autogestionats, duem 11 I militants. concerts que ell és el que dus comptes. Ell dus comptes. Bárcenas. Qui vos fa les factures, per cert? No se pot dir. Això No podem dir res. Tema delicat. Que avui és l'últim dia per fer la declaració a Hacienda i jo con la faré quan plega a casa. No, Avui és avui no. 31, el dia de Però l'Assumpció. Juny també està incluït. Ah, també. Sí, no? juny. Vale, vale. Joder, Podríem fer joder, una cooperativa. me cago en Déu. Junts Jo Barreal, pensava que el dia eh? 31... Podem fer-la? Claro, Però m'he assustat perquè teniu- conec gent que no l'ha feta, però... Se fent La- cooperativa. la- Jo sí. Hem facturat a voltes per la plataforma. Actura
col·laboradors. Sí, però Sí. també tenim una altra empreseta que ens fa factures. Sí. Crec que la gent se fa cooperativa... Com se fa? Una associació cultural per a Per a- facturar. Però nosaltres facturem quan fa falta. Claro. A Perquè veure, fem molts bolos però a veure, militants. Claro. de Fem què molts bolos de que què mos vivim? diuen, Quan cobreu? I li diem tant, i mos diu, vendríeu per 200 euros? Diem, és que mos mola molt el que feu. Sí, anem, vale. Pues sí, claro. Pues a Tu ver. vius com jo, de profe, no? Sí. Tu de què vius? Jo sóc periodista. Mira! No, no, però de què vius? Jo vic de De carxofes no serà. vendre carxofes de treus un grapaet. Exercicis, Res de bo. Vos imagineu... exercicis. Exercici, sí. Molt. Vos imagineu que Marc té pisos d'estos de lloguer per ahí. Por allá, Ahí vale. Ahí la platja de Puçol. Seria molt guai. Tinc terra, tinc 2 fanecaes. Sí, sí. Sí, està bé. I què plantes? Què plantes? Pues tinc 2 tires de carxof. És que ara per estiu... Brossa sobretot. Bros mogollón. És que Mare en de estiu, és que jo Això com tu faig... arribes allí Com i- faig ecològic. Un desastre, un La desastre. xumsa... La xumsa n'hi ha que treballar-la tots els dijous. La xumsa què és? Com vol ha dit Una brossa, una mala herba. És família del papiro i de la xufa. Que de Ostres. fet, de per dalt és pareguda, soles que no dona res de profit. Jo crec que Ni tinc paper. això en el meu jardí, eh? Jo crec que tinc xunsa És així d'això. com césped de pijet, sí. Però Raül l'ha vist. Com de, que posarien al nou Mestalla. Ja, No? però Podries vindre... Me plantes tomàquets si vens un dissabte Sí, matí? sí. Jo, vaig, No, jo te faig tu me preu. fas un estudi. Jo te faig preu. Si de volem... conecte natura oferim Sí, el este preu és servei també. visibilitat. Que te veig a tot el carrer. Ahí en Jo Montclar. jo ja no em menege. És nàquera, tio, pitjor. Ah, tens anat a Nàquera. nàquera. Te flipa. Però avui... Allí mana Vox, no? Sí. Ah. Claro, me n'he anat allà, algú té que votar en contra, claro. Jo tinc uns amics que s'han anat a viure allí, s'han comprat una casa allí. És que n'hi ha molt de xaletes. Un xaletet així, tipus Castell. Que seran veïns de Tipo Molins. Castell. Però Tipo tens cèl·lula Castell. d'habitabilitat o no? Què? Tens cèl·lula d'habitabilitat o no? Tinc 3 cèdules. Però bé, a veure, jo crec que la pregunta que fem sempre del delicte, Sí. avui tindrem sucositat, no? Aquí el major delicte que hageu, que es puga contar... No, que es puga contar no, que mos conteu, mos fa igual. Sí. Que es puga o no es puga contar. Home, per començar assatgen en un centre social ocupat, Claro. Sí, senyor. Bueno. que això ja és com tots els dies anar en contra de... Ara ja no, en veritat. Ara... Ah, ja no? Vos Ah, no? us heu burgesat? No, Teniu un no. localet pel Este centre. senyor. Sí, Volem se m'ha aburgesat. burgesat un poquet. Està en una alqueria. Mos dura res, arrendat. ja se mos acaba el xollo. Està en una alqueria arrendat i en l'andana fem ahí la música. Assatgeu allà dalt? Ara sí. Però a l'horta, per Sí. l'horta. Sí. Que guai. I la direcció? Horta de Vera, número- Per ahí, per Alboraya, per allà. Vos imagineu que el seu major delicte és escalar hasta un primer, furtar-li el mòbil a la persona i és com, no! Soy Juan. Hem trobat a Juan, Claro. Joaquín. Per desgràcia no tenim la camiseta de la Crec visita que del papa. en 2006, quants anys teníeu? 2006, pues. 14. Jo 14. Tenia 8 anys. Violeta, va. No. No, és que a lo millor no mos ha contat que tenia 9 anys perquè 8 quedava pa que ja 9. pitjor. En plan, si Claro. atraca un Clar, tio de 9 sóc de anys... diciembre, pues entonces. Xiquet. 8 pa que 9. Sempre és... Claro. No va ser pa casset. Però va, delictes, conteu. 1 a 1 A veure, jo he estat acusat de pertenència a organització criminal. Oh! Però el Xui al final se va suspendre, perquè tenia molt bons advocats en el moviment polític de la ciutat de València. Un bes. El meu amic abogat Salabert, L'han d'ahir. perquè... La vostra càmera sí està. Esteu tirant de és que jo que estem parlant. Fenómeno. Estem denunciant a Ocasión Plus, que també m'han estafat. Molt d'ahir. No me compreu en Ocasión Plus. Això què és? Això què és? Això dels cotxes. Que la furgona me l'han venut És que- dient que era tipo és que ja- industrial, ja- és turisme i és industrial, saps o no? Ja, La qüestió, ja te ho vaig l'organització dir jo. criminal, perquè estàvem en un desnonament, Així anem en una Sí. porta. perquè en el carrer Maria Cubera i en el Cabanyal, el sindicat d'habitatge de València havien ocupat un edifici sencer i jo anava allí de la directa, de periodista, reporter, aventurero, a fer Que tracalets. A pie de campo, va. Clar que sí, com toca. En directe, I res, no? Com era això? En directe. En directe. Ara, En connexió. Això. pues anàrem allí i pues, el que fa la policia, no? En este cas eren locals. I en què governaven els socialistes, eh? Home, una cosa no canvia l'altra. És que al dia ara és molt Sí, fàcil. sí, sense Pilar Polis Bernabé socialistes. és més de l'autoritat que... Home, viva Villarejo, Espanya eh? i viva el rei. I la qüestió és que això mos identificaren, a mi hi ha un company de la directa de foto, mos ficaren... No però- seria Jaume, el meu amic? No, no era Jaume, era Lucas.
però mos identificaren, a nosaltres mos ficaren per ocupació de la via pública. Clar, perquè estàvem ahí en el carrer, pues, Bona cançó, això. i res, però al final se queda en res, però queda bonico ahí de... O sea, es un delicte, joder, loable. Claro. Pertanece a organització criminal. A mi, per favor. Bueno, Marc està está orgulloso, lo que li agrada Com a la lluita titular és el millor, claro. A mi me pareix que te dona galons, això. A mi, jo m'ho he ficat en la descripció de Tu pots follar en l'Instagram. la perroflauta que vulguis, tio. La bio de Tinder, claro. En la bio de Tinder, el seu temps, m'ho fiqué així. Això i una foto escalant. El dia que escalí, i se me fico una foto. I au. Escalant un primer pis en el centre de València. Vinga, va. Tu li furtaràs les nòvies a Gos Mantero? Miquel, però és que ell fa vídeos molt templat. No és lo que quis, i tan formal. Se coneix el perfil bo, Claro. Va, més delictes. Veure, delictes tots n'han fet molts, imagino. Jo el més gran no us puc contar. El misteriós. El misteriós. Contau i ho tallem. Però dimos per lo menos si va per lo civil o per lo penal. No ho sé. O per lo laboral. Suposo que per lo civil. Per lo civil? Però laboral vaig tindre un juit en l'Ajuntament de Vinalesa. Ui, ui, ui. Però no per res, sinó perquè no pagaven el que tenien que pagar-me, que vaig estar un any allí, i vaig guanyar i em van pagar. Molt bé. La justícia va La seva fàbrica de la cera pa nosaltres. Expropiar. Vale, però això és un delicte d'ells. No, això no és un delicte. Tampoc és un delicte d'ells. És com... Home, no pagar. Sí, sí. No estava considerat Estaven com a obligats. delicte, era com Van canviar. algo administratiu d'això. Ja. Bueno, va. Una falta, una falta. Imagina per dir algo, pues lo típic de que pues, eres un xaval de poble i vens a la ciutat, no? Jo soc un tinyer i vens a la ciutat i en una d'ixes vas per la bici i no saps per on vas. Perquè tu no saps, vull dir, jo quan no estava al Google Maps, pues torna a esperar i no sabia, dius, era pa callar. I en això que dius, pues no se m'ha acabat per este carrer, pues vaig ahí tirant i dic, pues vaig per damunt la cera perquè és direcció prohibida, però acaba el carrer i és pa callar. I això que passen dos motos de la Nacional i jo, pues res. Hola. Me anaven a multar. Total, que sí que és de València. Vaig escoltar musiqueta i almenys em van llevar la multa de la música. Solo va ser. Molt bo, sí. És anar en bici per salvar el planeta. Clar. Bàsicament és com, home, no. Jo vaig robar fa poquet en una gasolinera. No me'n recordava. Què va tocar? En esta que és el túnel que passes per dalt. Que els tècnics de so aplaudixen també. No, però va ser perquè De la plana. em vaig enganyar que tenia que anar a un puesto i em vaig agobiar un poquet i vaig dir, uah, vaig a comprar-me un polo. Per anar menjant un polo. Un polo. Un poco Si menja no robo. No, me vaig a comprar un polo i era una gasolinera en una nacional de poble i entro i no n'hi havia ningú. Ah, jo això també ho he fet. Que si I no n'hi havia ningú. I jo, hola, però Si no n'hi típica ha que té la ningú, és tenda delicte. aixina en estanteries antigues que no estan molt plenes. Sí. I hola, no n'hi havia ningú, hola, agarré el polo, torne per allà, hola, no n'hi havia ningú, i dic, pues me'n vaig, i vaig agarrar, i dic, pues agarro un altre polo. I em vaig endur dos polos. Pensava que no va dir, deixa una moneda, no? Espera que no conduïres en els dos polos a la mà. Perquè... No, em vaig menjar un aixina més congelat i l'altre més blanet. Per les dues experiències. La importància de les textures. Sí, claro. Perquè vaig elegir el mateix damunt. Jo antes de començar la entrevista pensava que esta pregunta, la resposta aniria per un costat, però ara ja tinc dubtes. Teniu més amics /coneguts /col·legues guàrdies civils o camellos? Guàrdia civils no n'en conec cap. Jo a uno. Sí, però... Jo en el Pau le conec alguno, però no... Ara uno de la meva quinta s'ha fet policia local. Ui. I l'heu tirat del camellos? club, no, d'amics? No, ja fa temps que no tinc tanta relació, però em porta molt bé ell. És el motor de la Està bé tindre contactes. Tindre amics fins i tot a l'infern, està bé. clar. Sí, i en el meu poble jo tinc que tindre amics. Els pregunta i camellos i són ells els camellos. Claro. En Pusol que n'hi ha més, camellos o telèfons mòbils? És el motor de l'economia. A veure, és que quasi tots funcionen en telèfon. Ja s'han actualitzat. paritat, no? O sea, ja és que toques ahí el timbre a casa ja es molesta. No, una perdida, por favor. Vale. I una pregunta ràpida. Que estic fent un estudi... Estic fent un estudi de mercat esta setmana. Suposem que n'hi ha una nova guerra civil. Sí. ¿Vale? Va. El 18 de juliol hi ha un alçament militar. Però n'hi ha guerra i revolució o sols és guerra? Perquè... Anem a veure. Aleshores, estic preguntant als Hi ha un convidats... alçament per l'exèrcit, Hi ha un crec. alçament de Jo l'exèrcit. m'amague. I n'hi ha un bando nacional amb l'exèrcit i un bando, ara no és republicano, ara seria demòcrata. A veure, l'educació.
¿Anirían en el alzamiento nacional, els profes, o amb la democràcia? A veure, esta vaga és històrica, les anteriors no. Claro. No ho sé, no ho Els sé. de la Igual pública després anirien a una d'esta- banda i els altres Claro. pues no ho sabem. Els inspectors de treball? Ixos no. Això està clar que no venen a lluitar. I No? els profes de la pública que duen els fills a la privada concertada, això en quin bàndol estarien? Ixos segur que no estan fent vaga. Sí. Segur. O sí, no se sap mai, perquè... La Guàrdia Civil que parla valencià. Míralo. Claro. Pot ser. I un dubte que tinc, la gent del camp, A on cauria? en quin bando cauria? Pues- És que tinc dubtes, És que al Pues a final... la dreta. Com- Sí. Però això és el que diuen sempre, vull dir... Sí, Però Però tu- Hernando Dura i és tu, lo que diuen tota la ells. resta a la dreta. No. Clar, és un prejuí que n'hi ha o com està el tema? Jo penso que és un prejuí. El que sí que tenen moltes llauraors enfilats és als ecologistes, però perquè els han venut la història de... Perquè jo molts veïns... Això és veritat, això és veritat. Ho raonem i dic, a veure, això, vull dir, els ecologistes no estan... Vull dir, com que tenen una visió molt distorsionada de lo que són els ecologistes. Claro. Però a nivell sociològic n'hi ha molta Però també és que s'ha criminalitzat i generalitzat un poquet als llauraors des de l'ecologisme. Entonces, quan tu criminalitzes i dius i tal, no sé què, i és com Te que responen. el problema ve de molt més darrere que Claro. el mercat, diguem, que ha portat Se comprèn, cap se a unes comprèn. tècniques de cultiu que, pues, que no són respectuoses en el medi. D'aquí. Però no és responsabilitat de la persona que cultiva. Que via Que Agenda un poquiu també, no? Un 2030, poquiu també, no? tampoc anem a dir que no. Via Canvi Climàtic, Agenda 2030, tot això, Això és una merda. quan ha entrat la dreta per ahí, no? Ja. Clar, és que... Sí, han entrat per ahí, ja veus tu, perquè el que diuen de l'Agenda 2030 això es queda curt per lo que tindrien que fer. Claro. Però va. L'Agenda 2030, això... Això... No, això, Carlos, per això és la meva opinió. toca, pues jo... El Marc periodista, què opina de l'Agenda 2030? L'Agenda 2030, pues la veritat és que a mi me dona gossera hasta opinar d'estes qüestions de la política De institucional. lo que no sap de lo que és, i per ahí. No, que jo me sé els ODTs, els Objectius de Desenvolupament A veure, i Progrés. dilos. Paz en el mundo, Sí. fin de la pobresa. Perquè damunt són en castellà tots, Per algo serà. En castellà o en anglès. Què més? Fin de la pobreza. Pau en el món. Hambre cero. Hambre para todos. Medio ambiente. En general. Aulla neta. Vida submarina. Saps? Vull dir, ahí, perquè la gent ja han construït massa a dalt, pa cavalls. Que s'escausen. Atlantis. Aliances internacionals. Que en seu sap millor que jo. Quina més? Ah, perquè ell dona la classe A mi m'ha d'això. tocat este any. Ah. És increïble. Europa és que s'ha tret del Papo, s'ha tret que ara n'hi ha que explicar-li a tota la FP quins són els ODS, que se sàpiguen de pe a pa, i, claro, tu estàs, entre comilles, obligat. Després ja el fiques a raonar cada uno d'ells. Claro. Però és de veres Ah, però que s'ha està tirat... bé. Com no te vas a fer fascista si tinc classe de... Com se duen les coses a terme és una barbaridad. A mí me vienen en clase y me dicen, va, los objetivos son paz en el mundo. Y, Claro. Normal que la joventut siga d'ultradreta, claro. Dos hippies. Claro. Antes se feien punkis perquè ens ensenyaven una altra cosa. Però també això és punkis. Nosaltres, per exemple, en aquesta òrbita de no n'hi ha futur, d'autodestrucció, vull dir... Ahí no per estem. nosaltres no és això el punk, la vida. Eres optimista, eres optimista. Ai, Eres un però poc nosaltres som optimista. revolucionaris, No vull dir, som- no som volem nihilistes. que el món siga un món millor, vull Clar. dir... Clar que sí, i no volem permetre que... Vull dir, ja mos estan destruint el món Sí. i aquests sinvergüences que tenim en les altes instàncies, perquè tenim que nosaltres caure en aquesta dinàmica i donar-los al final el Trau-les del mar, beneplàcit. trau-les del- Alcalde! Alcalde! Ué! No, president. Seria millor president que un Tenim un frigopeu, futur segurament. president. I quedó limpio. Quedó limpio també. Però és que el punk és de veres que nosaltres ho xerrem molt, això, com que... Amorra't al micro. Ah, me cagué. Sí, pues això, que ho xerrem molt perquè al final la gent... Dime quin grup punk. Nosaltres inclosos també tendim a... Hauria tret unes Ja que du, camisetes Bertan, blanques i unes gorres verdes. Molt bé, Caixa Rural! Que són la gorra oficial de la vaga educativa. Fem intercanvi. Bona llavors porta tothom- camiseta, va. Això és com el d'aquí del futbol. Bueno, sí, una Pueden cosa. cantar. Per provar. Una cosa va curta. A veure, n'hi ha que fer un concurs. A veure. Hem preparat un concurs. Molt bé. Això és perquè agarreu, això és la gorra oficial de la vaga educativa, que seguim. Quarta setmana. Això són les gorres oficials, Teniu gorres? Garra o no garra? Jo en tinc una, però això és diferent o és No, la llum? és la llum. mateixa? És la llum. Arreaca!
Presidents! Arreaca! Escatuta! Arreaca! Populistes també Teniu som. algo, Jo Raül? faig una gorreta de Palmira cada un. També la vaig a poder per treballar. Make folk great again. Hòstia. I camiseta de Make què? Xusma també. Make folk. Make folk great Fantasia. again i camiseta de Xusma, una per cada un. I jo volia que, a veure, això de Arreaca pareix Una que siga... camiseta també volies? També, sí, moltes gràcies. Claro que sí. Que això de Arreaca pareix que siga només de Arreaca, però hi ha una cançó que explica, no?, que n'hi ha una abuela... Esta no l'ho cantat encara, no? No. Que Aka també ve d'una AK-47 que tenia l'abuela de Marc, crec, a veure, Efectivament. que va lluitar en la Guerra Civil. M'abuela, sí. Abuela tenia una K-47, Sí, 4 o 5. I m'abuela nasqué l'any de la guerra. No. No, però canteu la cançó si voleu fer una La miqueta... explicativa, no? Sí, així... Però espera, Espera, abans la de fem per cantar. tancar. Fem una... Sí, homònima. I tanquem en això. Vale. La secció es diu lletra de música en valencià o frase de Mr. Wonderful. Grande. Vale? Estupendo, estupendo. Anem a la primera. Anem pegant-li voltes a lo Sí, mateix. sí. La fúmiga Somnis, plans, 1000 històries que complir. Mr. Wonderful o la fúmiga? Amiga. 100%. La fúmiga? Pues no, era Mr. Wonderful. Pues que se ho apunte la fumiga. Apunta, Artur. Per por a perdre és que ens perdem. Mr. Wonderful o Dr. Prats? Per por a perdre és que es perdrem. Sí, doctor, Va, no per ho Doctor Prats. Doctor Prats. Correcte! Doctor. Fem de viure una festa. Mr. Wonderful o els Amics de les Arts? Els amics, sí, això. Mr. Wonderful. Mr. Wonderful. Mr. Wonderful, Wonderful. Jo crec que també Mr. Wonderful, Fem de viure una festa, els Amics de les Arts! Oh. No. La felicitat es porta endins. Mr. Wonderful o els catarres? Els catarres. Els dos. Ho ha vist clar, Pues era de Mr. Wonderful, però segurament siga dels dos. I mos queda Tu no saps ni qui són els catarres, no, Marc? antifeixistes i anti el poble del costat. Mr. Wonderful. Mr. Wonderful. Mr. Wonderful! He de dir que aquestes samarretes són ecoecològiques perquè són les mateixes que les de Palmer i són com d'una marca d'estes que fa les coses guais sense xiquets amputats de Ultra Pakistan. eco-friendly. Home, no sé si tan d'estos ultra, morells de la pública, tampoc Són- es posem a cosir, no? No, Claro. no sé què Veritat que no? No sabem perquè com ho fa Josep, a lo millor Josep en un tinyente No, ahí... ha canviat. Ha après i a poc a poc li ha Però pesat. almenys Li no- ha anat pesant hasta que ha dit, ja està. Estes són Vull de dormir les bé. que les fan ètiques. Sí. Fan olor d'ètica. Sí. Sí. Fem cançoneta i mon anem? Sí. I Vinga, bo. va. Estic nerviós, Estic nerviós. La que vulgueu. No, la de la K40, La K, la de l'abuela que té una AK, no? O La bueno, de la que... sempre. La de sempre. No, la que vulgueu. La de la intro. A mi m'agrada també la del Santiago Balots i també la de... I sé que dius com, la de, perdó, la de Santiago Balots, no, Ocupació. contra l'infiltrat. Ah, I la de com estàs molt bé perquè me sent identificada. Claro. Que no dius, que dius molt bé i no estàs bé. Pues anem a fer una que no siga d'ixes. Va, tira-li. Estan gravant, no? Tírale. Mi abuelo tenía una K y la gastaba para nadar. Mi abuelo tenía una K y la gastaba para treballar. ¡Ale! ¡Chusma de Mi abuelo tenía una K y la gastaba para nadar. Mi abuelo tenía una K y la gastaba para treballar. Y mi abuela tenía una K y la gastaba para disparar. Y mi abuela tenía una K y la gastaba para disparar. Pa, pa, pa. Tírale. Arreaca. Pa, pa,
Mi abuelo tenía una K y mi abuela tenía una altra. Mi abuelo se queda treballant la terra i mi abuela se n'anà a lluitar a la guerra. Un llauró i una miliciana, Un llaurador i una miliciana. cadascuna la seua guerra, cadascuna la seua AK. Arreaca, arreaca, arreaca. Mi abuelo tenía una K. Mi abuela tenía una altra. Mi abuelo tenía una K. Mi abuela tenía una altra. Mi abuelo tenía una K. Mi abuela tenía una altra. Mi abuelo tenía una K. Arreaca, llaura, ¡Dispara! llaura, dispara, llaura, dispara, llaura, dispara, llaura, dispara, llaura, dispara, llaura, dispara, arreaca, llaura y dispara, ¡Y ahora dispara!